Ya. No te preocupes, bonita. A veces el amor hace daño. Eres mía y lo tienes que entender. Si no, te lo haré entender. Te lo digo porque te quiero. Si no te quiero yo, ¿quién lo hará? Si es que con esa personalidad que tienes es demasiado difícil quererte. Aquestes paraules semblen sortides de ciència-ficció, però no ho són. Per desgràcia, cal dir que ni l'amor fa mal, ni sóc teva, ni ets l'únic que m'estimarà. La violència afectiva és una de tantes expressions de violència de gènere. Potser és la que tenim més normalitzada. Fins i tot la confonem amb amor. Però no ho és. Qui t'estima no et farà plorar, et donarà ales i et farà volar. L'amor és de color rosa, no de color blau. Segur que ara ja hi ha qui està pensant una altra vegada les putes pesades d'aquestes feminazis dels collons. Doncs nois, sí, tornem a ser aquí. Perquè les dones seguim sent menyspreades, continuem cobrant de menys, ens segueixen insultant i cosificant. N'hem deixat de ser dominades per aquests que se suposa que ens han d'estimar. Seguim morint. I tot això per què? Per l'ego dels homes. No tots els homes són masclistes. El feminisme no es basa en culpar cada individu del gènere masculí de tots els mals del món. Va que sobre malgrat no tots els homes són masclistes, totes les dones tenen una història. 100 feminicidis l'any 2022. Una mitjana de 8 homicidis al mes. 94 dones assassinades de gener a octubre de 2023. Superant aquest any el número de víctimes als carrers. 12 trucades diàries al 016. 12 trucades. 12 dones que pateixen violència de gènere cada dia al nostre país i s'atreveixen a dir-ho. 4.380 víctimes per any. Augment de les violacions a menors fetes per menors d'edat. No són suficientment preocupants aquestes dades com per a veure que tenim un problema real al nostre país? Persones que afirmen que la violència de gènere no existeix, les dades no us valen? Han de violar la teva germana si surt de festa? Pegar la teva mare? Assassinar la teva veïna? De veritat necessiteu un cas proper per a donar-vos que aquest problema és real i existeix? Què més necessiteu? Espanya no és un lloc segur, Espanya no és un país d'iguals, no encara, i no pararem fins a aconseguir-ho. Així que sí, les putes feminazis tornem a ser aquí i no callarem. Sempre hi som, i no ho dic com una amenaça, ben al contrari. Em refereixo que si algú necessita ajuda, les feminazis, els i les feministes, les netes de les bruixes, som aquí. Si no us sentiu segures, si esteu visquent una situació complicada, expliqueu a una companya, una professora de confiança, la psicòloga, o contacteu amb el 016. Truqueu-los al 016 o envieu-los un WhatsApp al 600 00016. 600 00016. Aquest número és confidencial i us ajudaran. Si sentiu que esteu en perill, si no us sentiu còmodes, sempre hi ha una sortida. Això és per mi, per tu, per ella, per la que aguanta abusos del seu cap de treball, per la mare que no marxa perquè no té diners i té por de perdre els seus fills, per la dona que a la festa d'aniversari de la seva amiga la van drogar i no recorda si la van violar, per la noia que perdona contínuament a la seva parella per dependència emocional i amenaces, per la noia que veu com el seu pare pega a la seva mare, per les dones que vau cremar els calders en un passat, per les prostitutes que les fardeu de visitar, per les models abusades, per les petites abusades pels cures. Això va per totes elles, per totes nosaltres, això va per les dones. No em vull acomiadar dient, dones, manteniu-vos segures, perquè no heu de deixar de fer coses per por. En canvi diré, nois, ajudeu-nos a sentir-nos segures, perquè tan sols hi ha una cosa més forta que una dona, i és una societat responsable, i això és tasca de tots.